gràcies per ser aquí. Comença el recital amb els nostres protagonistes Bassem An-Nabriz i Jolan Haji. Estem molt contents que estiguin aquí. Bé, aquest recital serà, com molt bé diu el títol, Mirades. Lamahat en àrab lamha és una mirada fugaç, que és el que tindrem temps de fer aquesta nit, perquè el panorama poètic és molt ampli, divers i interessant, però hem pogut escollir només 6 noms. I tenim aquí en Bassem An-Nabriz, que és de Gaza, com bé haureu llegit els fullets que hi ha a l'entrada, si no els teniu, agafeu-ne, sisplau. Porta aquí a Barcelona un any i mig. Sembla que aquest any i mig està sent molt prolífic perquè ha escrit ja 3 llibres i està aquí gràcies al programa de l'escriptor acollit del PEN català. Shukran jazilan, moltes gràcies, Bassem. I també tenim amb nosaltres en Jolan Haji, que és d'Amude, un petit poble del nord-est de Síria. En Jolan és traductor i, evidentment, poeta, i té una llarga carrera a les seves espatlles, tot i ser tan jove. I també estem molt il·lusionats de tenir-lo aquí. Shukran jazilan, moltes gràcies. I gràcies, evidentment, al Leo Gabal per haver-nos donat aquesta oportunitat i a la Hara en particular. Moltes gràcies i que ho disfruteu. حب أقول للجندب يا أخي ولليمامي يا صديقي أقول يا ذا النور في السماء أعطني المزيد أعطني المزيد كي أحب كل حجر وكل بشر على طريق. Amor, dic a la llagosta, germana, i al tudó, amic. Dic, tu que tens la llum del cel, dóna'm més, perquè pugui estimar totes les pedres i totes les persones del meu camí. رؤيا بفأس جدتي فتحت دربا بين غيمتين. ماذا رأيت؟ رأيت ربا ساخرا من 2 من صفاء ما نرى ومن قدى العينين. Visió. Amb l'aixada de la meva àvia vaig obrir un camí entre 2 núvols. Què vaig veure? Vaig veure un Déu que es burlava de 2 coses, de la claredat amb què hi veiem i de la brossa dels ulls. بهجة في الأرض ما يبهج، في الأرض ما يفيض عن لباب الشعر. ليلة أنام قرب زهرة العوسج، أخرى على مقربة من نهر. Alegria. A la terra hi ha coses que alegren. A la terra
Hi ha coses que sobrepassen l'essència de la poesia. Alguna nit dormo prop de la flor de l'esbarzer i alguna altra al costat d'un riu. Al camí tinc una casa per on passen els viatgers cada dia. Al camí tinc una casa on els viatgers demanen fer-hi nit. Una casa i cap amic. Creus que és meva o és una casa il·lusòria? حناء الهدهد يأكل من كف العذراء بعد لحيظات معدودة. الهدهد يذهب والكف الممدودة تمتلئ بلون الحناء. Henna. El puput menja de la mà de la nena. Després d'uns breus instants, el puput se'n va i el palmell estès s'omple tot del color de la henna. حفيف حفيف من هذا الذي يزورني إذا مرضت. حفيف من هذا الذي يزورني إذا مرضت واستغرقني أنيني. حفيف ظلها البني أم فراشة مرت على جبيني. Murmuri. De qui és aquest murmuri que em visita si em poso malalt i s'apodera de mi el meu gemec? És el murmuri de l'ombra marró d'ella o una papallona que m'ha passat pel front? تدبير. إذ يصعب التمييز بين الصح والغلط أختار أن أراك يا بلادي. أختار أن أراك يا بلادي. أراك في الليل فقط. جيد هذا لقلبي. Prevenció. Com que costa distingir el bé del mal, opto per veure't, pàtria meva, veure't només de nit. I això és bo per al meu cor. أنا باسم النبريس أصطاد الظل إذ تهبط